Mira, avui hem fet la primera cursa oficial. L'any anterior es va fer una cursa, diguem-ne, preparatòria, i avui és l'oficial de la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, i és la primera cursa oficial que es fa de canicross i bikejoring. Són dues modalitats que en principi aquí no hi ha gaire afició, sí a l'exterior d'aquí de la Garrotxa, i per això intentem amb aquesta prova fomentar amb el jovent, i no jovent també, pues aquesta pràctica esportiva que és tan i tan beneficiosa i a més basada en el respecte al gos principalment, i després que molta gent que li agrada córrer amb el gos se pugui anar incorporant a aquest esport que pensem que és molt sa. Hi ha una normativa federada i la primera, o sigui, les primeres bases és que tinguis un gos i que vagi amb un sentit d'obediència sempre i tirant endavant, i que no sigui que tu tinguis que anar-li estirant. I després la de bicicletes, pues, tant mateix, és a dir, s'agafa, el gos corre ajudant i recolzant-nos en les pujades, i màxim respecte en el que és les, quan ja vas en les baixades, que no s'interposi entre la bicicleta i nosaltres. En fi, necessita també d'un ensinistrament previ abans de posar-se a concursar. Esperem que sí, perquè la Federació Catalana està molt, molt satisfeta de lo que hem fet, i esperem que cada any i rere any se vagi consolidant aquesta pràctica esportiva i en aquests paratges que tenim aquí a la Garrotxa, en aquest moment aquí a la Solella, que ens va oferir les seves instal·lacions, i les estem molt agraïts, doncs puguem anar inserint aquestes curses en la Garrotxa, i que jo animo a tothom que vulgui que se posi en contacte amb nosaltres, i d'aquesta manera els hi recolzarem, inclús en l'ensinistrament que li donaríem als animals. Tenim un equip que és a Sabadell, patrocinat per la marca Canon, que els hi ajudaria i recolzaria en tot el que pogués a l'equip de la Garrotxa.